Bon dia. Som la trup, una part de la trup, que interpretam Lucrècia, de Joan Ramis i Ramis, en sa versió curta, sa versió bòtil, perquè van guanyar un premi que es diu Premi Bòtil. Sí. Ella, qui és ella? Jo som en Lucrècia, ell és en Tarquino. I jo faré de Colatino. I bueno, entre els tres representam aquesta tragèdia, molt tràgica, però molt polida, en vers del segle XVIII. Esperem que vos agradi. Benvinguts al segle XVIII. La guerra de successió d'Espanya ha donat pas al nou règim borbònic. La llengua catalana és reprimida a tot el país, a excepció de Menorca, la qual es troba en mans dels britànics. Gràcies al valor estratègic del port de Mur, l'illa viu un període d'esplendor econòmic. Els fills de la nova burguesia comercial s'obren les idees il·lustrades que recorren Europa, que compren llibres, viatgen i segueixen les tendències artístiques del moment. És en aquest ambient culte que un jove Joan Ramis escriu la seva pròpia visió d'un mite clàssic, Lucrècia o Roma. En realitat, el mite de Lucrècia ha inspirat a molts altres autors, com ara Shakespeare, Rousseau, Moratín. Però, dins el context de la literatura catalana, Ramis aporta un valor especial, i és que escriu en el més pur estil neoclàssic. És per això que els versos són alexandrins aparellats, tant com feien els clàssics francesos. I és per això també que tota l'acció de la tragèdia transcorre en un sol lloc i en un màxim de 24 hores, tal com anaven els cànons del bon fet de la tragèdia. A col·làcia, senyors, en fi, hem arribat. Retiro deliciós, amable soledat, on des de molts anys la virtuosa esposa d'una dolça quietud i les alegries gosa. Solament des del temps que ardeia som partit, les ànsies, els turments habiten dins un pit i entre sospirs i plors està passant la vida, rodeada de dolors, de penes oprimida. Del camp, ella no sap que Roma ja ha passat perquè se confirmi l'aliança en el Senat. Pensant, pues, que ara estem davant dels murs d'Ardea, provocant els cruels sitiats a la pelea, s'assusta, s'afligeix, s'enutja, s'allamenta, i de dels seus dolors la multitud augmenta. Tan excessius turments, d'un verdader en els senyals són evidents. Vos provaureu, senyor, sense ningú dubte. Pare! Entra en tu, Colatino. Amb el que dius, repara. No et deixis seduir de vanes conjectures. No cregues fàcilment tot és tu que assegures. El que en Roma ha passat, ton cor no ha convingut. No solament de Roma dita la virtut. De les majors ciutats vilment abandonada, en aldees humils, sol viure retirada. Però Lucrecia, que des de sus tendres anys, de la cort apartada, ausent de sus enganys, en son cor sentiments més nobles ha rebut. Grans déus, és un favor que estàs previngut. Sí, en aquell moment de pena, d'amargura, tot fins a la tristesa, en ell ja era hermosura. I quan li he referit d'aquella ardeal acció, no has tu conegut la sua turbació? De sa cara, el color qui pàlid ho ha tornat, el seu extrem horror no t'ha manifestat? No has notat el desmai que li ha sobrevingut? Així, d'una esposa es mostra la virtut. Però on t'estic per anar, senyor, a la pelea? Vos sabeu que el repòs no gusta amb un valor i que jo prefereix la glòria amb un amor. Des d'ara un nou ardor en el meu cor s'aviva. Damunt amat esposa, tan pres la sort m'arriba. Digueu-me què dirien els déus, que en sentiment veurien un romà descansar en braços de sa esposa quan somreia en el camp de sua vida esposa. Vos mateixa. Jo us amaré. Res no farà mal. Decau-me un esperit. Desmai amb esperança. Vosaltres no ignorau qual mon espant seria si el príncep
intentàs. Si ell antes que vingués... Fais l'opres venir no s'ha de tindre més. Per a pisar tan per al príncep son furor, i ja sí, ja se sap el seu violent amor. Bona pregunta. Sí, ara sí. Hem entès aquests papers tan extensos i a sobre en català del segle XVIII. Vam haver d'estudiar molt. Bàsicament. Estudiar. I després, el que ens va ajudar molt va ser que van descobrir que el text, per molt que fos antic, per molt que fos raro, perquè mira que és raro, són paraules que no emprem avui en dia, però amagaven uns sentiments i unes emocions que són molt contemporànies. Hi ha altres que potser hi ha moments intensos, però no sempre. I aquí sempre, sempre és intens. I és una obra que et dona molt i et demana. Però sempre és més agraït anar a tope, saps? Un esforç, que requereix un poc d'esforç, però sentir aquesta sensació d'estar amb els cinc sentits, que no anar a mitges, no? Bona pregunta. Sí, ara sí. Com ens hem après aquests papers tan extensos i a sobre en català del segle XVIII? Vam haver d'estudiar molt. Bàsicament. Estudiar. I després, el que ens va ajudar molt va ser que van descobrir que el text, per molt que fos antic, per molt que fos raro, perquè mira que és raro, són paraules que no emprem avui en dia, però amagaven uns sentiments i unes emocions que són molt contemporànies. Hi ha altres que potser hi ha moments intensos, però no sempre. I aquí sempre, sempre és intens. I és una obra que et dona molt i et demana. Però sempre és més agraït anar a tope, saps? Un esforç, que requereix un poc d'esforç, però sentir aquesta sensació d'estar amb els cinc sentits, que no anar a mitges, no?